Benvinguts de nou la gent que ens seguiu a les xarxes socials. El títol, com ja va quedar clar, en el primer programa no s'ho mirarà ningú. Esperem que algú s'ho miri. Si més no, algú de la família nostra segur que ens ho mirarà. Quim, de què parlem avui? No sé, es fan bolets a la plana o què? Molts. Sí? Tots amb carn. Quina mena de bolets? Que els hi amb carn? Amb carn, porten la carn inclosa, es veu, diuen. I calents ja, escalfats i cuinats ja. I molt, molt, sí, sí. Aquests no costen tant de trobar, però tu ets boletaire? Ets d'aquests que... No, jo m'encanten els bolets, però no anar-ne a collir. Fa mandra, que sí? Molt. Fa molta mandra. A part que no els trobo. Tinc un amic que... Els trepitjo. Tinc un amic que ensuma els moixernons, però ensumar-los, No. I és un personatge una mica, què et diré jo, una mica neolític, també t'ho haig de dir. Però els ensuma. I a més tinc l'orientació zero, o sigui, em perdo. Ah, sí? Em perdo. O sigui, jo em deixes a Barcelona i no preocupis que no em perdré. Vaig al mig del bosc i porto 5 minuts a dintre i ja no sé on soc. Estàs portant un pito. No, sempre vaig amb algú i sempre a prop d'ell, de veritat, I no fotis, no tens pas renera que ronques alguna cosa, no fotis un tiro, perquè també... No, clar, i si fas alguna fressa, l'època aquesta del coto... Hi ha gent que es dispara a sobre. El coto obert, sí. El coto, ara quan l'obren, la gent... Quan obren el coto... Es disparen a sobre, Vull dir, qualsevol cosa ja li foten a bulto. Cadab, el que es belluga. I clar, un francotirador tira amb una bala que te la fot aquí, se l'encerta, però aquests tiren amb unes barrinades que es va eixamplant... Que a més a més et van balinets per tot el cos. Clar, de farès, quan es va inventar el trabuc, perquè tu una bala dius, bueno, no m'ha tocat, o m'ha allò com els bons, els bons que els rasca aquí sempre ha sigut una rasguña superficial, els duells de plaer, però el trabuc que se'l fotien aquí a la panxa i el carregaven, saps què que el carregaven? Amb revolts de rosca de llima, amb cadena. Tu t'imagines veure venir una cadena roenta? És que dius, és que... Ha de ser terrible. Bueno, no tens temps de pensar, no? Però si tinguessis temps... No, si toca, sí, sí. Diu, he llepat segur, Seguríssim. He llepat segur, I la gent és curiosa, perquè jo tinc molts amics d'aquests que van a buscar bolets i se'ls foten i moltes vegades penso, hòstia, amb el llepafils que va sou als restaurants que demaneu aquests coberts, que si m'ha caigut el cobert a terra i no sé què, llavors van al bosc recollint una cosa amb una inconsciència que potser vés a saber què ha passat o qui ho ha tocat allò, qui ho ha llepat, i s'ho foten. I no passa res. I molts no els passen ni per l'aigua, perquè diuen que llavors perden gust. No, diuen que no es poden rentar els bolets, treure la pinassa i s'ha acabat. És curiós això, I l'altre que em pregunto és per què mai volen dir... A veure, a mi no vull pas que em diguin el lloc on hi ha els bolets, però el boletaire de veritat... Sí, on t'has anat? Cap allà al Ripollès. Sí, exacte, al bosc. No, però no hi aniré pas jo, que no hi vaig pas. Sí, no, per allà al Ripollès, sí. No, però això és veritat, Hi ha gent que, posem pel cas que aquí a la muntanya la creu se'n fessin, hi ha gent que aparcarien a la Pollosa. Sí, sí, segur. I vindrien a peu, es fotrien 8 quilòmetres a peu per venir perquè fins no aquí. Perquè no els seguís ningú. Perquè no els delatés ningú el lloc, I llavors hi ha una cosa que també jo n'hi dic al GPS del boletaire, que és que s'ha fixat com es comunica els boletaires? On sou? Sóc aquí baix! Això, entre els que estan ja, diguéssim, els que pertanyen al mateix comando. El mateix, sí. Comando de... Però amb els comandos aliens... Sí. Jo em recordo anar a buscar bolets amb un familiar i veure el veí a l'altra banda de la carena i no desbaixar per l'altra vessant de la muntanya i diu, el de cal... Calla. I llavors, quan estan a 3 metres, fan... Vinga, què? Sí. I quan li dius a algú, escolta, el dia que vagis a buscar bolets m'ho diràs? Ja t'ho diré, però ara tardaré dies a anar-hi. Exacte. Mai reps l'invitació. Mai. Diu, com estava? Diu, ui, molt remenat, està tot molt remenat. Què has trobat? 80 quilos de llanegues. Sí. Que potser hi ha pinyes, sota el cistell, a vegades hi foten pinyes els malparits. Sí, sí, i tot, la majoria dolents. Sí, corcats i... No n'hi passa aprofitat cap. I tenen bolets a sota el llit. Exacte. Tenen bolets a sota el llit. I jo penso que el català vol... Sí, com hi ha altres menes de cultures, que per exemple els agrada tunejar el cotxe i fer sonar la musical, que els veïns vegin que ell... Fer-los partícip d'aquella cosa tan engrescadora, com és un cotxe de colorins amb una música infumable, subhumínida, doncs el català vol que quan arriba a casa, o sigui, ja obre el maleter davant del que el vegin. Que hi ha 14 cistells. Ara, que li preguntin, i què? Al final diu, bueno, bueno, que he mirat molt, diu, però al final res, allò que et deia abans, diu, 40 quilos de rovellons... I llavors... Jo, que no m'agrada anar a buscar, i els dic, hòstia, els bolets m'encanten. M'agraden, però em bogeria ara anar-los a buscar, no. Ja. Yeah. Silenci, no, motisme. No hi ha cap que em digui, oh, ja te'n donaré. Sí. I sé que no els hi agraden, ja te'n donaré uns quants. No. Mai. Es queden així pensant, mirant-s'ho, i llavors mai fan allò de... Mai penso, no? I vaig tirant l'am, jo, però... I fan allò que fan els catalans quan s'aixequen d'una taula, fan allò... Anem-hi? Som-hi, sí. Me'n vaig a buscar bolets, vols venir? Això no s'ho mirarà ningú. Vols venir? Va. Saps on vaig? No. Al bosc. No. Ens anem a buscar bolets.
La setmana que ve us diran si n'han trobat. Adéu-siau.